Ui, hola, a vosaltres també vos han convocat? No sé, jo estic així esperant... Espere que no siga una broma. A veure... Ai, que sembla que ja va. Mireu, mireu. Vos presentem la nova marca turística de Godella, Godella Balcó de l'Horta. Per primera vegada, Godella compta amb una regidoria de turisme importantíssima per a que aquelles persones que ens visiten puguen apreciar millor el nostre patrimoni artístic, cultural, el nostre paisatge, la nostra horta, la nostra gastronomia i totes aquelles coses que ens fan grans, però també importantíssima per a que vosaltres, com a ciutadania de Godella, se sentiu ben orgullosos de viure a este poble. Hola, veïns i veïnes de Godella, visitants. Avui és el dia que naix la regidoria de turisme i naix en la intenció de donar a conèixer Godella i de fer un punt de trobada entre la població i els visitants. Per què? Perquè volem donar a conèixer els diferents béns que tenim a oferir als visitants i també al poble de Godella. Eixa és la nostra gran prioritat. Hem de ser capaços d'informar i posar en valor tot el bo que tenim en Godella, que és molt. Ens centraria en l'artesania de la pirotècnia i dels palmitos, que en Godella encara tenen molt de futur. Dos espais estables i de gran projecció, com són la Casa Museu Pinazo i el Museu Alfaro. Les esglésies parroquials, la del Salvador, coneguda com l'Ermita, i la de Sant Bertomeu. La Torre de Misildo o d'Esboil, que també formen part del Museu Agrari. I la pujada de l'Ermita, en la seva arquitectura modernista, en el que destaca l'esplendorós edifici de Villa Eugènia. I què dir de la Real Sèquia de Montcada, situada en el Molí, que ens ofereix unes meravelloses vistes de lo que considerem el Balcó de l'Horta, que és la marca que volem fer servir en esta regidoria. Imagineu això gaudint d'una marxa de la bicentenària banda del Casino Musical de Godella. La nova web de la regidoria de turisme, godellaturisme.es, serà un referent per a donar visibilitat a tots els béns turístics dels que gaudim al nostre poble. Recordeu que el nou portal comptarà amb explicacions, rutes i detalls de cada bé material o immaterial amb els quals comptem a Godella, introduït en un llenguatge inclusiu. Tot això, més els panells informatius i l'antic quiosc de l'estació, que serà el punt de referència de la nostra activitat. Us esperem al Balcó de l'Horta. Ja sabia jo que si algo era del meu poble, estaria a l'altura.